Això va ser un traspeu de males companyies i de més relacionat. I bueno, em va donar pues, una crisi i pues, això va ser de passar d'estudiar a la Salle i tindreu tot, a diguem, trobar-me pues, amb falta de recursos. Després d'aquesta crisi, l'Enric, que té un trastorn mental greu, va acabar vivint al carrer. Fins que fa 10 anys va conèixer en Ferran, que des de llavors li fa un seguiment personalitzat i l'ajuda a recuperar la seva vida. Però el fet d'acompanyar en aquest camí crec que bueno, és facilitar aquest temps per millorar, no? I fins i tot estar en els moments quan un està malament, no? Que jo crec que és quan dona més sentit, no? Estar allà. En Ferran és membre de l'equip multidisciplinari que tracta el sense sostre en patologies mentals que hi ha a Barcelona. Són ells que es desplacen per atendre'ls o bé queden en espais oberts on els malalts se sentin més còmodes per facilitar el vincle amb els professionals. Mai tirem la tovallola, per casos que siguin gravíssims, no? Que inclús hi ha professionals nostres que ens diuen «Ala, vosaltres sou uns ingenus, perquè aquesta persona no millorarà mai». Sí, sempre. A Barcelona, els últims 8 anys, ha augmentat el nombre de sense sostre amb més de 1.000 persones. La demanda és molta. Les persones que deriven als equips de serveis socials de l'Ajuntament de Barcelona són molts i era imprescindible poder-li donar aquesta assistència. L'increment, però, s'ha notat a tot Catalunya. A més, cal tenir en compte que un de cada dos sense sostre tenen trastorns mentals o addiccions. Per això el govern incrementarà en 1 milió d'euros el pressupost per a salut mental del sense sostre. Es contractaran més professionals per oferir la flexibilitat necessària per a l'atenció d'aquest col·lectiu tan complex i estigmatitzat.